Al Pla d'Urgell hi ha moltes cases, moltíssimes. I n'hi ha algunes que estan buides. Com per exemple aquesta, que és de la Maria. Ella és la Maria, empresària, d'ofici perruquera. Li vendria un enllesat de queratina fins i tot al Manolo. El Manolo també té pisos buits i és col·leccionista d'imants de nevera. Ara vol viatjar per tot el món, per això ha posat un pis en venda. I amb aquest preu només col·leccionarà pisos buits. Baixa'm un jarceret. Per si de cas. Ell també té una casa buida, però no la ven per si de cas. Per si de cas torna la seva neboda, que va marxar del poble perquè volia saltar amb perxa i cap entrenadora de perxa trobava casa al poble. Aquesta és ara la neboda, que manté la casa per si de cas. També hi ha qui té cases i no necessita ni les cases ni els diners. I allà s'estan, buides. Per què? Vendre fa pobre. Però les cases buides no fan poble. Consell Comarcal del Pla d'Urgell, digui'm. Si tens una casa buida, truca'ns, perquè les cases són per viure-hi. Consell Comarcal del Pla d'Urgell.